Bé, d'entrada dir que normalment jo sempre porto una xuleta perquè m'agrada donar dades i no me'n recordo de totes, però aquí a Mataró som més xulos que ningú i ens han dit que no hi ha faristol, que no hi ha on deixar els papers i que sortim aquí una mica sense res, sin papeles, a pèl. També abans de començar, sempre em fa molta il·lusió venir a Mataró i retrobar-me amb gent que conec, però avui m'ha fet especial il·lusió trobar-me la Júlia, perquè amb la Júlia fa més de 15 anys érem unes nenetes i vam muntar una empresa, ella ja la tenia, m'hi vaig sumar i la vam liar bastant a Mataró, tot s'ha de dir, vam posar pantalles als autobusos, vam crear una pàgina web per vendre la roba dels comerços de Mataró, etc. I vam estar molts anys treballant plegades, vam créixer i formar-nos juntes i avui m'ha fet molta il·lusió que estigués aquí. I que per cert li va molt bé i és una dona potentíssima i estupenda i et t'envio un petó molt gran, Júlia, m'ha fet molta il·lusió veure't. L'altra cosa que volia dir és que jo soc de Mataró, als 16 anys vaig venir a viure aquí i he viscut molts anys i em sento molt d'aquí i fa molts anys que sento molta pena quan arribo aquí perquè fa masses anys que veig una ciutat fosca, trista, que cada dia és una mica més petitona, que cada dia l'han fet una mica més petitona. I avui per mi és un honor i un plaer estar aquí al costat de l'Alfons perquè el projecte que tenen, i el conseller abans ho deia davant dels mitjans, i ho han demostrat des de l'oposició, ell i el Xavier, Mataró té un potencial brutal. I a Mataró li falten moltíssimes coses, però jo avui en destacaré dues perquè la part més de ciutat ja ens l'exposarà l'Alfons i ens farà una pinzellada del projecte que tenen, però li fan falta per mi dues coses essencials. Una, la primera és, òbviament, que guanyi l'Alfons, que guanyi Junts. Aquesta és la primera imprescindible, que Junts per Catalunya governi a Mataró. Per què? Per què Junts i per què l'Alfons? Primer perquè és imprescindible que el talent ocupi les cadires de l'Ajuntament. Estem una mica farts tots de tanta mediocritat. I ho dic venint de Madrid, però és que a Madrid governa el Partit Socialista Obrer Espanyol, que és exactament el mateix que el PSC. Lamentablement, el PSC fa molts anys que va morir a Catalunya i avui el que hi ha és la sucursal del PSOE a Catalunya, però no el PSC. Per tant, necessitem que marxi la mediocritat i que entri el talent, que n'hi ha molt. I ara sí, perquè em van demanar que posés algun exemple del que passa a Madrid. I parlant de mediocritat i esperant que algun dia el talent ocupi el govern de Mataró, us posaré un exemple del que vivim cada dia o cada setmana al Congrés dels Diputats. Es va aprovar fa uns mesos la LOSU, que és la llei del sistema universitari, llei base espanyola, tant de bo algun dia puguem tenir una llei universitària de l'Estat català, però de moment en règim per la llei base espanyola, i en aquesta llei que s'hi va adjuntar, diguéssim, una part de la reforma laboral que s'havia aprovat uns mesos endarrere, el que es deia és que els contractes no hi ha contractes temporals. I en el món científic, que va per projectes, és imprescindible treballar amb contractes temporals, perquè avui estic treballant en aquest projecte i demà estic treballant a l'altre. Què passa si això no es soluciona? Que de les subvencions que rebem a Catalunya, que és on rebem més perquè és on hi ha més talent i hi ha més projectes, part dels diners que serveixen per investigació s'han de destinar a arreglar el tema dels contractes, com que hem de despedir, hem de compensar. Què va passar? Al Senat es va arreglar, es va fer una esmena i es va dir, escolteu, en l'àmbit científic, sobretot per Catalunya, que els contractes puguin ser temporals, que es pugui treballar per projectes. Es va aprovar l'esmena, amb els vots, òbviament, de Junts per Catalunya i també d'Esquerra, i quan va tornar al Congrés dels Diputats, perquè quan s'aprova una cosa al Senat s'ha de ratificar al Congrés, Esquerra va votar que no. Això resta absolutament a Catalunya. I per què hem votat que no? Els van preguntar, per què heu votat que no? No, perquè hem parlat amb el PSOE i ens ha promès que si votem que no, ho arreglaran més endavant. Això és com funciona tot a Madrid, I sabeu què ha passat aquesta setmana a Madrid? Que s'ha votat una iniciativa d'Esquerra que diu, sisplau, senyor PSOE, que fa uns mesos ens vas dir que això
que ens vas dir que votéssim que no, però que nosaltres estàvem a favor, però que ens ho arreglaries d'aquí un temps, no ho has arreglat. Pots arreglar-ho, sisplau? I això us ho explico perquè la segona cosa per la qual vull que guanyi Junts per Catalunya a Mataró és perquè Junts per Catalunya no anem ajupits. No anem ajupits ni semiajupits com van alguns. I la llàstima de tot això és que alguns que van ajupits perquè res els toqui, no arrisquen. I aquí, amb l'Alfons, hi ha compromís. A Junts per Catalunya hi ha compromís. Per tant, a Mataró de guanyar Junts perquè són valents, ho hem dit a baix, perquè hi ha talent i perquè no anem ajupits, perquè anem de cara, perquè hi ha compromís i perquè hi ha gent molt de veritat. Hi ha gent que realment li importa, i ho deia abans el Xavier, que la gent sigui feliç. És que som servidors públics. A vegades alguns polítics sembla que siguin estrelles de Hollywood i no són estrelles de Hollywood que van per l'alfombra roja. Són i som servidors públics i som aquí per vosaltres. Per tant, hem d'aconseguir que tots vosaltres sigueu feliços, els que avui ens escolteu aquí i els que ens escolten des dels seus balcons i les seves finestres aquí a Mataró. Segona cosa i última que crec que necessita Mataró. Mataró i tots els pobles i ciutats de Catalunya, i és que Catalunya esdevingui un estat independent. I donaré una dada, perquè aquesta setmana, ahir, es celebrava, alguns celebraven que s'havien aprovat els pressupostos autonòmics de Catalunya amb el tripartit. Uns pressupostos, en diuen, els més expansius de la història de Catalunya, 40.000 milions d'euros. Ja està bé. Sabeu quants diners aportem tots els ciutadans de Catalunya a l'estat espanyol? 40.000? No. 45? No. 50.000 milions d'euros? No. Els ciutadans de Catalunya aportem a l'estat espanyol 64.000 milions d'euros. Què hem de celebrar que tenim un pressupost de 40.000? Per favor. Com pot ser? Segurament la façana de l'Ajuntament de Mataró, que està destrossada i aquí sota ho dèiem, ens hem hagut de parar i ni el conseller ni jo donàvem crèdit de com està la façana de l'Ajuntament de Mataró, que fa pena. Però és la foto de la sucursal del PSOE a Mataró. Deixadesa absoluta. Deixadesa absoluta. I aquesta és la foto. Amb 64.000 milions d'euros segurament no arreglaríem el món. Segurament no faríem que Mataró brillés en 1 o en 2 anys, però sí que començaríem a fer possible que Mataró comencés a brillar. I deixeu-me que doni 4 dades més que crec que són importants, que vosaltres escolteu, que potser ja ens les heu escoltat, però que les expliqueu també als vostres familiars i amics. 4 de cada 10 joves que es queden a l'atur en tota la Unió Europea, 4, és a dir, gairebé la meitat, són espanyols. Hi ha un atur juvenil de més del 30% a l'estat espanyol, del 50 i del 60% en molts nuclis urbans. El 40%, i aquestes dades les dono perquè el govern més progressista de la història del PSOE i de Podemos i recolzat per Esquerra ens ven que hi ha més treball que mai. Però sabeu què diuen les dades? Que el 40% de la gent que té feina, és a dir, ara ja no és tan important si tenim feina o no tenim feina, el que preocupa és que el 40% de la gent que té feina no arriba a final de mes, perquè tot puja menys els sous. I això és culpa exclusiva del govern de l'estat espanyol, que és qui gestiona els nostres recursos i qui crea les polítiques. I és igual qui governi, el PP o el PSOE. Són, pel que fa a Catalunya i pel que respecta a Catalunya, exactament el mateix. I acabo amb una altra dada, i l'última ja. A l'agost de l'any passat es va aprovar un Real Decret amb els vots d'Esquerra, del PSOE i dels Comuns, en el que es titulava Mesures de xoc contra la guerra d'Ucraïna. I en aquest Real Decret alguna mesura de xoc hi havia, però també s'incluïa 1.360 milions d'euros de compensació a les elèctriques. Aquest mes coneixíem les dades de l'any passat i les elèctriques han facturat un 42% més aquest 2022 del que van facturar el 2021. I a més, el govern més progressista de la història, que amb la mà esquerra et diu que els hi posa un impost, amb la mà dreta els compensa a la lletra petita amb 1.360 milions d'euros. I això, si no us ho explica la gent de Junts,
no us ho explica ningú. Per això vull que quan sortiu d'aquí, si teniu dinars amb amics o amb familiars, els hi pugueu donar aquestes dades. I l'últim Real Decret que es va aprovar al Congrés dels Diputats, aquesta compensació, que a l'agost era de 1.360 milions d'euros, va pujar a 2.000 milions d'euros. No tenim llibertat cultural, no tenim llibertat econòmica, no tenim llibertat política i tampoc tenim llibertat nacional. Per mi és ara un plaer presentar a una persona que estic convençuda que algun dia en el diccionari al costat de la paraula valentia i al costat de la paraula compromís hi haurà la foto del conseller Rull. Gràcies per ser-hi, gràcies per tot el que has fet i sobretot gràcies per tot el que estàs fent. Gràcies, conseller.